partit al municipal de Vilafranca, la primera posició fins a Dani Sánchez, li torna cap a Pol, aguanta i s'ha compte que és Pol, perdó, Cano que la posa per Acedo, el segon pal, s'ha de treure de sobre, ara la pilota arribarà, posa la pilota Acedo al punt del penal, Bioqué, rematada! La rematada Bioqué, tot xulet al minut 13 d'aquesta pilota en joc, la posa Ton, a la rematada, gol! Acaba de marcar gol, acaba de marcar l'Hòstia amb aquesta falta posada per Ton Alcover. Cop de cap de la pilota Canario, molt tancada, en primer pal, li ha tret la pilota de les mans a la Dani Sánchez de Toni Casamajor. Penal. L'ha tocat amb les mans ara, diria que havia estat Pol, Toni Casamajor, Canario, en el camp esquerre, la rematada i gol. Ha marcat a l'Hòstia, ha marcat Canario. Al minut 32 i mig d'aquesta segona part, veiem la repetició del gol. Vilafranca 0, Hospi 2. Continua jugant a l'atac del conjunt de l'Hospi, cau al terra, l'interior que no passa res, la recupera Cristià Francisco Illesca, targeta vermella. Targeta vermella per Juana. Amb aquesta, diria, manotada que li ha donat al cap amb aquests primers 45 minuts, amb la victòria per 0 gols de l'Hospi amb aquesta primera part, davant aquesta segona part amb la primera posició per al conjunt de l'Hospi. La té Canario que diu que molt avançat els centrals de l'Hospi, perdó, del Vilafranca, contra Cortina, per Dani Sánchez, interior de l'àrea, primer Acedo, Acedo! La combinació la té Cortina que l'aixeca la pilota per Dani Sánchez, posa la pilota, cap a l'arribada de Dani Sánchez, ve la per sobre de la porteria de Nil, havia estat bé ara. La bona jugada de Nil. Posa la pilota Juste, buscant algú, ara es desmarca Ton Alcover, també fa Joan Verdú, penal favorable a l'Hospi, aquesta la fa Joan Verdú. Ton Alcover, la rematada, gol! Acaba de marcar l'Hospi, acaba de marcar Ton Alcover al minut 89 de partit, 44 de la segona part. Aguantaran el màxim possible per que els minuts puguin córrer. Favorable a l'Hospi per aquesta. Un penal favorable sobre Joan Verdú. L'ha marcat el jugador Ton Alcover, guanyant per 2 gols a 3 al camp de Vilafranca. Doncs s'acaba el partit al municipal de Vilafranca amb la victòria de l'Hospi per 2 gols a 3. Una victòria molt patida